M'agrada començar en positiu pensant que hem fet un clic de consciència, però segueixo amb un discurs una mica negatiu perquè ens queda molt camí per fer, moltíssim camí per fer. Tant a nivell emocional, o sigui, emocionalment parlant, ens queda donar-nos adonar-nos de que tenim un potencial, que el tenim amagat, que ens el fan amagar, que podem ser líders, que no hem de tenir por, que podem fer les coses i que ens podem equivocar, però encara no som capaces d'equivocar-nos. No ens permeten encara equivocar-nos. Portem molts anys que ens han tret aquest dret. Aleshores, falta encara molt camí per fer amb els temes d'igualtat, sobretot emocionals. En temes més pràctics, els sous, per exemple, o els llocs, si parlem de números, els llocs de treball encara estan ocupats majoritàriament per homes. Les arts escèniques està claríssim quins són els llocs de treball que pertanyen a l'home, a la dona, i això em fa pensar en aquesta dualitat, que també és alguna cosa que hem de superar. No només hi ha homes i dones, sinó que hi ha un espectre bastant més ampli de com ens sentim, de qui som, i totalment lícit, o sigui, no hi ha cap mena de jutjar, i hi ha molt de camí per fer, molt de camí. Molt de camí en aquest clic que començava a explicar de consciència, ens falta uns clics més enllà. I no només és la igualtat, és el respecte, sobretot. I aquí ve igualtat, respecte, i aleshores ja no vindrà violència, ni violència psicològica, ni violència física, ni violència emocional. En el que és la meva experiència personal, sí, he patit aquest tipus d'agressió emocional, psicològica, inclús física. I potser m'he donat més endavant. O sigui, si hi havia coses que de petit em molestaven d'abús cap a la dona, en aquest evolucionar dins de la feina m'he donat compte més tard de dir, ui, això que en aquell moment em rebotava o que no sabia afrontar-ho i potser feia com una carcassa, ara m'adono que aquesta carcassa, aquest protegir-me, era perquè no sabia com reaccionar. I està bé que poquet a poquet, sobretot ens sentim més unides, més unides, més units, per poder modificar aquest tipus de comportaments. És la cosificació, o sigui, el fet de que el cos sigui tan important a escena. I crec que és molt important trencar amb aquesta idea, no? Amb aquest imaginari de que el cos és com la part estètica més important. O sigui, crec que li hem de donar més importància a com aquesta persona es desenvolupa a l'escena, quina és la sensibilitat, la posada en escena, el discurs. Crec que tot això és molt més important que la part física purament. És més, hi ha persones que fan unes tècniques impressionants i no tenen el que són els paradigmes del cos en el circ. I per altra banda, aquests prejudicis que hi ha, o sigui, que debiliten moltíssim. El sempre està preguntant, vols que t'ajudi? Vols que t'ajudi? Vols que t'ajudi? I dius, soc capaç de demanar ajuda. O sigui, ja no és només, no em fa falta ara mateix, sinó que soc capaç de dir-te, m'ajudes? Em fa mal l'esquena, no puc agafar el màstil, ajuda'm, o no, o sigui, jo ja l'he desmuntat jo soleta el meu màstil i me l'emporto, no? O sigui, no em fa falta. Aleshores,
Sí, sí, s'han de fer molts canvis, molts canvis. I també, sobretot, es nota moltíssim en el circ el poder. En temes de formació hi ha un greu problema en formació. Per exemple, aquí al CAU, a l'Escola CAU, estic com a referent en el cas de que hi hagi alguna persona que tingui algun problema a casa que se senti assetjada o assetjat, tant se val, que hi hagi alguna actitud que no sigui respectuosa, es pot dirigir a mi en privat i comentar el problema, perquè en formacions fa molta por, molta por el rol aquest de poder, i el programador també el té, o programadora. O sigui, es dona molt aquest rol de poder, que també s'ha de trencar i tractar per igual. Sí, quan m'adono de que hi ha coses que no eren les normals, perquè clar, tu vas assimilant certes actituds i també encara són filles i fills de patrons que ens costaran una mica, no? Però jo sempre parteixo de primer, el més important és dir, clic, aquí ho he notat, no? I a vegades inclús apuntar. Ui, això d'aquí molesta, va, això d'aquí s'ha de canviar. Tant per mi com pels els que m'envolten. Eh, no només és dir, mira, el festival el que m'agrada programar en perspectiva de gènere i ja està. Són moltes altres coses, és el dia a dia, és molt important el dia a dia. I és el que comento, no? És a dir, això d'aquí, aquest punt, si es repeteix, si no es repeteix, ha sigut una cosa puntual i no cal remetre, o sí, o fer-ho notar i dir, escolta, això, no? És una mica aquest dia a dia. I el festival també és complicat, no és fàcil, no és només que hi hagin dones a escena, és tot l'equip que forma part del festival, és el llenguatge que hi ha sobre escena, és com es fa... Ara mateix estem fent una guia per aquest tipus de, de formes de treballar. I sí, s'ha d'aplicar dia a dia, no? I sobretot el meu consell és aquest. És una mateixa s'ha de donar compte de quines són aquestes actituds, aquests comportaments. A partir d'aquí és també no callar-se i ser molt clara i definir. I en aquest punt has dit això o has tal o has fet això i no em sembla... I és més, ho has anat fent dia a dia durant l'últim mes. Escolta, fer-ho notar i des de la tranquil·litat i des de la comoditat, que moltes vegades aquest ímpetu, aquesta manera de fer-ho amb ràbia, doncs és acumular molta càrrega que portem. És molt important que considerem que l'educació no ens arriba a totes i a tots iguals. Considerem que l'educació és un dret, hauria de ser un dret essencial i fonamental. Aleshores, intervé el fet de la interseccionalitat, que és una discriminació sobre el que rebem d'aquesta educació i el gènere. A dia d'avui ens plantegem des del circ molt el tema de la cosificació, ens plantegem molt la programació, les agressions, que també és molt important. Però penso que hem d'arribar a tot arreu, no quedar-nos en un feminisme blanc, diguem, sinó anar més enllà. I hi ha projectes a dia d'avui socials que estan treballant en altres sectors, en altres barris que no arriba la mateixa educació en la que nosaltres tenim aquest favor, diguem, no tenen el mateix accés a la cultura. I l'eina del circ és molt poderosa i no només és el tema de pujar als escenaris. Aquests escenaris han d'arribar a tot arreu. Aleshores, al circ social li hem de treure aquesta etiqueta negativa que encara sembla que tingui.
El circ social no té per què estar relacionat amb l'amateur. Hi ha molts professionals i moltes professionals que estan treballant amb molta qualitat, en projectes impressionants. I hem de donar-li aquest poder i que cada vegada tothom tingui més accés a coneixement, a noves formes i a noves perspectives de veure, entre elles la perspectiva d'igualtat.